El que fem avui aquí és importantíssim, una reivindicació històrica d'aquesta ciutat i especialment del moviment veïnal de l'esquerra de l'Eixample. I per tant estem aquí tots els presents molt, molt contents de signar aquest acord per al trasllat definitiu de la Model, però que a més ens permetrà no només traslladar la Model, sinó guanyar en la qualitat dels nostres barris, guanyant per la ciutat equipaments, zona verda i habitatge públic, que com sabeu també són prioritats de la nostra ciutat.